El món tradicional del cavall té un espai destacat a la Firagós, enguany més que mai. El canvi d'ubicació de les activitats cavallars, que aquest cop s'ha situat a tocar de la seu de la Societat de Sant Antoni, ha permès a aquesta obrir el local per mostrar el seu patrimoni de carros i carruatges als visitants. Tots tenen una gran història al darrere, tots tenen gairebé més de 100 anys i llavors tots són emblemàtics. Però bueno, hi ha la col·lecció de carros de l'entitat, carro gran de traginers, carro petit de traginers, que és la joia de la corona, tres bocois, quatre bocois, i llavors hi ha tots els carros que tenim cedits durant tot l'any, la Societat de Sant Antoni de Valls, i que surten els tres toms de Valls. Un patrimoni d'una altra època que, en part, també va passejar-se pels carrers de Valls, portant l'essència del passat al cor de la Firagós. Un tast a petita escala, amb carros i muntures, del que representen els tres toms a la capital de l'Alt Camp. El plat fort de la jornada, però, com és habitual, arribaria a la nit, amb el tradicional concurs d'arrossegament amb trineu, un concurs inspirat en les feines del camp i que posa en valor la figura del cavall de càrrega. Això dels concursos d'arrossegament comença al delta de l'Ebre, perquè quan treien l'arròs amb barquets de dintre els camps d'arròs, feien concursos a veure quin cavall podia més, no? També ve del tema d'arrastrar troncs, el de la muntanya, quan els troncs tallaven s'arrastraven amb cavalls. Aquí a Valls, el 1950, si no em falla la memòria, per la Fira Ganadera, ja s'havia celebrat un concurs d'arrossegament amb trineu. Vull dir que és una tradició que no és que ens l'haguem tret de la màniga, que és una tradició que té molta història i té un significat, no? Que és aquest, la feina del cavall al camp. Una vintena de cavalls van participar en la prova, dividida en tres categories. Aquests, en un circuit oval, arrosseguen un trineu que es va carregant amb sacs per augmentar el pes a mesura que avancen pel circuit. Tenen un temps limitat i guanya el cavall, que acaba carregant més quilos i recorre més espai.